Aquest passat dissabte tota la gent de la Vall d'en Bas estava convidada a donar una ullada al nou ecomuseu, en una jornada de portes obertes que va organitzar el consistori, i que podria veure la llum gairebé en tota la seva totalitat si es manté l'actual ritme de treball al mes de gener. Les instal·lacions van aixecar una mica de polseguera perquè la gent del municipi dubtava de la seva rendibilitat i criticava el cost que suposaria el manteniment de l'ecomuseu. Les instal·lacions compten amb diverses sales entre les quals hi haurà una de permanent i altra de temporal en principi relacionat amb temes de la vall sobre la manera de viure i treballar al camp. També hi ha un gran auditori per capacitat per 130 persones i que es vol convertir en una sala polivalent per fer concerts de petit format, conferències, xerrades o sala de cinema. També, és possible que es traslladi l'oficina de turisme al nou ecomuseu. Després de la visita guiada, la gent va quedar satisfeta per les perspectives i possibilitats de l'ecomuseu i ja compten els dies per tornar-lo a visitar ja aquesta vegada en ple funcionament.